aquesta és la batucada de la colla a saco, que encapçala, doncs, els 65 components de la colla a saco, que de seguida veuran desfilar. Càmeres. 65 components inspirats en una temàtica de recol·lectores d'aigua de l'Àfrica, unes dones doncs, que han de recórrer molts i molts quilòmetres per tal d'aconseguir aigua en aquest, doncs, per tal d'aconseguir l'aigua. A Saco celebra la seva 25a participació a les rues i volen doncs homenatjar a les que van ser les seves dues fundadores de la colla, la Gemma i la Yolanda Lirón, mare i tieta doncs, de les actuals caps de colla d'aquesta colla a Saco, 65 components. La